Aquí teniu les imatges més antigues de la festa de l'os que l'INA conserva. Les dues bobines daten de 1964 i 1966. Van ser filmades a Sant Llorenç de Cerdà i Arles de Tec. Tot i que són imatges mudes, on pot reconèixer aquí la cobla Els Únics, un indici que nos permet de tornar a posar el so. Hi ha en aquestes imatges un quelcom estrany. Habitualment, l'ús és al centre de totes les mirades, però aquí la càmera sembla tenir un paper més que secundari. A Arles, la càmera és al mig de la plaça, la càmera corre al costat de l'ús i molta gent llurca la càmera. És més, a Sant Llorenç on pot veure un quelcom inèdit, teixits i teles produïts per la fàbrica del poble que pengen dels balcons i decoren les façanes. Un quelcom mai vist, probablement una manera d'aprofitar la vinguda de la televisió per fer una mica de publicitat.